Si bé és cert que durant el 2010 les dades d'ocupació van millorar una mica a Cardedeu, es va fer per sota de moltes altres poblacions de la zona. Aquest nou any ha començat amb dades positives pel poble, que ha crescut més que, per exemple, Llinars del Vallès o la Garriga, que han experimentat un descens notable. La Roca del Vallès, per contra, ha registrat un creixement del nombre de contractes molt superior al gener del 2010. Podem comparar amb aquestes mateixes poblacions com va anar el 2010 pel que fa a la contractació. El primer que hem de tenir present, però, és que el nombre d'habitants és diferent en cada cas. És precisament per aquest motiu que és sorprenent que per cada contracte que es va registrar a Cardedeu l'any 2010 se'n va registrar un altre Llinars, tenint aquest darrer una població molt inferior a Cardedeu. El mateix passa amb la Garriga. Per cada contracte de Cardedeu, a la Garriga en tenien 1,44. En aquest cas, els dos pobles tenen una població molt semblant. Finalment, la Roca del Vallès va registrar 2,3 vegades més contractes que el nostre poble. La dada és molt significativa, ja que Cardedeu té un 64,2% més de població que la Roca.